història, arquitectura, documentació, eren alguns dels elements que acompanyaven a la caminada fins al cementiri organitzada aquest diumenge pel Museu Arxiu Tomàs Balvei. Fent parades a la plaça de l'Església, Sant Corneli o l'antic safareig del barri de la Creu, els caminants interessats en conèixer més coses sobre l'arquitectura del poble i els seus secrets anaven fent via cap al cementiri. I és que, des del museu, la caminada anava resseguint el camí fet pels cotxes fúnebres fins a la construcció de Manuel Joaquim Raspall. Amb explicacions completades per coneixements propis dels assistents, la ruta acabava al cementiri municipal. L'arribada d'aquesta construcció noucentista, feta entre el 1919 i el 1921, i la informació recorregut pels seus diferents espais d'història, posava el punt i final a aquesta proposta.